primera etapa el que pretén és ser un escaparat de restauració de la nostra ciutat, en el que els diferents establiments es comprometen a donar una imatge de col·lectiu unit i que som capaços de col·laborar entre nosaltres per créixer en el coneixement de la cuina, per créixer a nivell de col·laboració entre nosaltres i trencar aquesta idea de que la competència no pot col·laborar. Espectacular, estem encantats de que tota la feina que s'ha fet es vegi i la gent gaudeixi d'un espai tan important com el que tenim al Parc de la Marina. I bé, vull dir, és que per nosaltres, jo no tinc paraules, sincerament, aquest any és espectacular.